crec que no estem encara a l'estadi que hauríem d'estar. És a dir, quan parlem de la ciutat metropolitana, estem pensant que nosaltres, si estem a zona universitària, veiem molt més ciutat al fòrum des de la Diagonal, no?, que Esplugues, que està a 400 metres. Perquè una avinguda es transforma en una autopista. I això encara és bo. Si anem a Montcada i Reixac és que al·lucinem, perquè és que no podem anar. Llavors, el pensar en carrers, en l'espai públic, en l'urbanisme al voltant d'aquests carrers que genera una demanda que més alimenta el transport públic, aquestes venes i artèries de la ciutat, aquesta estructura, encara no està pensada des del punt de vista metropolità. Això ho estem intentant, estem fent aquestes avingudes metropolitanes, però encara crec que estem una mica verds, no? I, bueno, com deies, Quim, per canviar una tendència que hem anat construint durant molts anys, pensem que a Barcelona actualment encara els semàfors estan sincronitzats perquè el trànsit estigui fluid. I llavors no podem, és a dir, no tenim un transport públic prioritzat per això. La velocitat comercial és baixa, per exemple. Llavors, hem d'actuar en moltes direccions al mateix temps. No hi ha una sola solució. Hem d'actuar en peatges, amb mesures fiscals, amb mesures de senyalització, de prioritat de l'espai, urbanístiques, d'infraestructures, etc. I hem de treballar tots plegats, no només diferents administracions, però dintre de la mateixa administració també diferents departaments. I sobretot ficar uns objectius clars.